de la Generalitat de Catalunya, el senyor Toni Segarra Barreto. Endavant. Encara tenim molt recorregut per fer, però estem fent les coses cada vegada millor i per posar en mesura la petjada que deixem de CO2 respecte, per exemple, al trànsit aeri. I dic el trànsit aeri perquè el trànsit ferroviari, i aprofito per dir-ho, és un sistema de transport molt més sostenible, molt més respectuós amb el medi ambient. I no només d'aigua de producció de neu artificial. I és un projecte pioner d'allà a Europa, jo crec que pioner en el món, i que si en som exitosos, comencem a provar-ho l'any que ve i d'aquí 3 anys hem de tenir resultats, serem encara molt més eficients. Però no només és sostenibilitat, és sobretot també contribuir al desenvolupament econòmic del territori. I això és important i també d'aquesta manera volem passar de les paraules als fets. I per això hem treballat i estem treballant amb la Universitat Pompeu Fabra, amb el que hem anomenat també Josep Castells, que no el veig, delegat de territori del govern de l'Alt Pirineu i l'Aran. Faig aquesta passada pel protocol perquè és molt important que també posem en valor els alcaldes i alcaldesses que avui ens acompanyen. Acompanyar avui aquesta tarda. Posava l'accent en els alcaldes. Sense els alcaldes i alcaldesses, doncs jo soc una pallaresa, m'exerceixo sempre que puc i per tant em sento en gran part molt vinculada al Pirineu. Ho faig explícit cada vegada que puc. Tinc una part també molt important a la capital del país. Una part és molt important, és garantir l'accés a l'habitatge, però una altra molt important i molt vinculada a ferrocarrils doncs no deixa de ser la mobilitat. La mobilitat que permet que qualsevol que és de present, però que també és per preparar-nos pel futur. En el de la sostenibilitat dels nostres esdeveniments, com també s'explicava, minimitzant l'impacte negatiu per aconseguir deixar sempre un llegat positiu i, per tant, tenir un futur per tots plegats, un futur sostenible. El compromís amb el medi natural, ja que som la porta d'entrada als parcs naturals, als grans parcs naturals del nostre país, per promoure també l'activitat turística, però que sigui respectuosa amb el medi natural, en l'entorn, en el Pirineu i en el que representen els pobles del Pirineu. Aquests blocs de neu que comencen a caure aquí a la seu de ferrocarrils aquest vespre i que esperem que molt aviat també ens visitin a les nostres muntanyes, al nostre Pirineu català, per començar amb força aquesta temporada d'hivern 2023-2024. Moltes gràcies, ara sí. Aquesta neu que ja ens acompanya, gràcies a totes i a tots per ser aquí, per acompanyar-nos, per ser motor, per ser impuls i per ser, entre tots, el desenvolupament col·lectiu que necessitem. Que gaudim de la